Estem així en les jornades d'orientació dels màsters d'ací de la Universitat Jaume I. Primer de tot m'agradaria donar les gràcies als organitzadors d'aquestes jornades d'orientació. I bé, ara toca el torn al màster en ensenyament de la llengua anglesa en contextos multilingües, més ben conegut com el màster Melacom. Aquest és un màster que coordinem el professor Richard Nightingale i jo, que jo soc Laura Portoles Falomir. Bé, m'agradaria excusar l'absència del meu company Richard, que per motius d'agenda no ha pogut assistir a la sessió d'avui. Nosaltres dos som professorat del Departament d'Estudis Anglesos, som els coordinadors d'aquest màster i som membres també del grup de recerca LAELA, Lingüística aplicada en l'ensenyament de la llengua anglesa, un grup que va ser fundat per la professora Eva Alconsoler i que actualment dirigeix la professora Pilar Safont. En aquest webinar el que farem serà, primer de tot, és visionar un vídeo molt breu que van preparar els coordinadors del màster. En ell tractem d'explicar aquells aspectes més importants i després de veure aquest màster el que farem serà tindrem un temps per a realitzar preguntes i intentarem resoldre totes aquelles qüestions que vosaltres considereu. Val? Aleshores, a continuació començarem a visionar el vídeo del màster Melacom. Hola a totes i a tots, nosaltres som Richard Nightingale i jo soc Laura Portolés i som els coordinadors del màster universitari en ensenyament i adquisició de la llengua anglesa en contextos multilingües. En aquesta presentació tractarem de presentar molt breument quin és l'objectiu d'aquest màster, a qui va adreçat, quines són les modalitats que oferim i què ensenyem i com, entre altres qüestions. Bé, aquest màster està escrit a la Facultat d'Humanes i Ciències Socials. Cal destacar que és un màster oficial, això vol dir que està reconegut pel Ministeri d'Educació i, per tant, tindreu un reconeixement oficial a l'hora de presentar-vos a oposicions i altres concursos. Com el nom indica d'aquest màster, l'objectiu principal és millorar els processos d'aprenentatge i formació de llengües i proporcionar al professorat aquelles eines i estratègies necessàries per garantir la competència multilingüe de l'estudiantat en un entorn privilegiat com és el nostre de la Comunitat Valenciana. Com tots sabem, és un context molt ric lingüísticament parlant, ja que hi ha dues llengües que conviuen i l'anglès s'aprèn com a tercera llengua. Per tant, la formació del nostre màster és cabdal, és fonamental per realitzar millor una tasca docent de qualitat que estigui basada en fonaments teòrics consolidats. Aleshores, a qui va adreçat aquest màster? Principalment, nosaltres, el perfil de l'estudiant que tenim en el nostre màster és professorat en actiu, professorat que ja està treballant en centres educatius i també professorat en formació. Estudiantat que prové de graus com el grau en mestre d'infantil, el grau de mestre de primària, també tenim estudiantat del grau d'estudis anglesos, del grau de traducció i interpretació, entre altres graus. Una altra cosa molt important i que voldria fer èmfasi és que el nostre màster no simplement està enfocat a professorat de llengua anglesa, sinó també és oportú, és un màster adient per a aquell professorat d'assignatures de contingut, com pot ser les matemàtiques, la música i la història, però que vehiculen la seva assignatura a través de la llengua anglesa. És el que coneixem com a CLIL, Content Language Integrated Learning. I per últim, també voldríem destacar que cobrim totes les etapes educatives, infantil, primària, secundària i universitat. Per exemple, en el nostre cas, Richard i jo el que vam fer és realitzar els nostres estudis de màster i posteriorment, gràcies a la formació que vam rebre en recerca,
vam poder continuar realitzant els nostres estudis de doctorat i vam realitzar les nostres tesis doctorals. Estem molt agraïts i tenim una relació d'afecte a aquest màster, ja que ens va obrir les portes al món de l'acadèmia, i actualment som professora del Departament d'Estudis Anglesos. Per tant, les eixides professionals d'aquest màster. D'una banda, podríem dir el que és la professió docent de llengua anglesa i en llengua anglesa a tots els nivells educatius, i d'altra banda, seria la possibilitat d'iniciar-se en el món de la recerca i poder treballar en el futur en un centre d'educació superior com és la universitat. Qui som les persones que estem darrere d'aquesta formació del màster? Som el grup LAELA, que és Lingüística Aplicada en l'Ensenyament de la Llengua Anglesa. És un grup consolidat, en professorat de reconegut prestigi i altament qualificat en la formació de llengües. A banda, també voldríem dir que nosaltres sempre convidem a gent de fora, gent de reconegut prestigi internacional i nacional, i organitzem moltíssimes open sessions, lectures i diferents tipus d'activitats de difusió on tot el estudiantat del màster participa i resulta d'interès per a la seva formació futura. A continuació, el meu company Richard continuarà en la presentació i comentarà altres aspectes importants. Gràcies, Laura. Okay, now we're going to change the language of the presentation to English for the principal reason that the language of instruction of our masters is English. And this also means that the assignments, the projects, and the class participation will also take place in English. Don't be worried, we don't want you to think of this as an impediment. We want you to think of this as an opportunity to practice a valuable skill for your future careers. For this reason, it's necessary for our students to be able to accredit a B2 level according to the Common European Framework of Reference in order to access the master's program. You will find that our master's program has two different modalities. We have the presential modality and the online modality. In the presential modality, the timetable for classes is 1 o'clock to 2:30. These classes take place every day for a period of 2 weeks for each subject. In the online modality, we will find that what we do is we take the video recordings of the class sessions and we upload them into our virtual classroom platform to allow our online students to be able to access the same quality of teaching. As I mentioned, we have a virtual platform. We use this virtual platform in order to communicate with our students and to provide all the different kinds of subject content and additional content that our students might need to follow the course. The advantage this has for our presential and online students is that it allows for a database of resources that they can use in order to complete their studies. And the extra advantage this allows for our online students is allows them the flexibility to be able to continue and finish the course in line with their professional and educational requirements. One thing to really make stand out about this master's is that we don't have exams. We don't do any exams in the master's. All the evaluation takes place through the submission of academic papers. Every student has two opportunities, a first and second call, to be able to hand in their papers for each subject. The things like the length of the paper, the topics of the paper, the way that the teachers want it to be handed in, will be decided individually by each professor for each subject. Also, the study plan for our masters, you can see that we have four types of modules. We have the obligatory methodological modules, in which you will learn things like how to elaborate a research project and research methods related to second language acquisition. Also, we have the obligatory modules, in which you learn things like second language acquisition theories, multilingual education, discourse perspectives, and intercultural communication. Furthermore, we have the elective modules, which teach you aspects related to materials development, language attitudes, effective factors, curriculum design, and pragmatic competence. And finally, we have the other necessary modules, which include the external work placement and also the master's final dissertation. The duration of the program is one academic year. The in-class teaching takes place between October and April, and most students are able to finish their course and all the modules around June. However, we do offer flexibility to finish in additional academic years if any student finds that necessary.
The last things to mention is just to reiterate who we are and that we're available to discuss any aspects related with the Masters. You can see our institutional profiles, our offices, our telephone numbers and our emails. So please, if you need to ask anything, just feel free to get in touch with either of us. And finally, just to leave you with additional information. If you want to find out anything more about us, you can find out about our Masters on the official page of the institutional website of the university. And also our research group has its own website, and we also have some social media profiles such as Facebook and Instagram, where we might advertise events that are happening, like the open sessions and things like this. So thank you very much for listening to us. We very much look forward to welcoming you as students on our Masters programme. Bé, haureu vist que al final de l'última diapositiva haureu vist que hem compartit amb vosaltres el nostre enllaç, la pàgina web, la pàgina web del grup LAELA. És interessant que, si vos agradaria fer el màster, que consulteu aquesta web perquè veureu informació sobre els projectes que portem a terme, les nostres publicacions, i vos pot donar una idea també del professorat que impartir les assignatures del màster. Abans de començar el torn de paraules, sí que m'agradaria afegir una cosa a aquest vídeo. És una novetat molt, molt important, crec jo, que crec que pot resultar d'interès per a vosaltres, i és la següent. Aquest curs acadèmic començarà un doble màster. Un doble màster en el que se combinarà el màster Melacom i el màster de professorat. Per què és molt interessant aquesta proposta? Com sabeu, si voleu ser professora de secundària, és requisit obligatori tindre el màster de secundària. Aleshores, fent aquesta doble titulació, que és doble màster, podeu tindre aquest requisit fonamental per a exercir com a docent de secundària, i a banda també tindríeu tot el que és l'especialització de l'ensenyament de la llengua anglesa a través del màster Melacom. A banda, tindríeu uns punts extra per fer aquest segon màster, com si diguem. Com funciona aquest doble màster? En lloc de fer els dos màsters per separat, fer aquests dos màsters conjuntament, en lloc de fer 60 més 60, sempre en crèdits, en faríeu 93 crèdits, crec que ho estic dient bé, val? Se farien 93 crèdits en 3 semestres. Durant el primer curs acadèmic, els dos primers semestres, es farien principalment assignatures del màster de secundària i alguna ja del màster Melacom, i el tercer semestre, que és com si diguem el primer semestre del segon any, val? És a dir, que duraria 3 semestres, faríeu totes les assignatures obligatòries del màster Melacom. Val? De manera que podeu tindre dos màsters en un any i mig. En aquest doble màster faríeu, òbviament, pràctiques una vegada només, no cal fer les pràctiques en dues ocasions, però sí que heu de fer dos TFMs, perquè això és una cosa que és obligatòria, quan tots els màsters han de tindre el seu TFM. Aleshores, crec que és una opció que pot ser molt, molt beneficiosa per a l'estudiantat. I bé, més informació sobre aquesta doble titulació també la podeu trobar en la web de la UGI, que trobareu que n'hi ha aquesta novetat d'enguany. Si jo conte que és temps de preguntes, aleshores em podeu alçar la mà o també podeu fer les preguntes per el xat, com vulgueu. Va, estic segura que teniu algun dubte o alguna qüestió que vulgueu que vos ampliï. Podem fer preguntes pel xat, podeu alçar la mà. No s'anima ningú?
De respecte, pel que fa a les pràctiques que vos he comentat en aquest doble màster, o simplement si només ens centrem en el màster Melacom, tot hauríeu de fer unes pràctiques a un centre educatiu docent, ja sigui d'infantil, de primària, de secundària, inclús podríeu fer pràctiques al nostre grup de recerca. En aquest cas, perquè això és una cosa que ens passa molt a sovint, nosaltres tenim molt de professorat en actiu, és a dir, professorat que ja està treballant a les escoles, aleshores no té cap sentit que aquestes persones tinguin que buscar-se de fer unes pràctiques fora del seu centre, perquè ja són professorat en actiu. Aleshores, en aquest cas, aquell professorat en actiu el que fa és realitzar un treball acadèmic dirigit. És com si diguem una activitat substitutòria que es realitza en el mateix centre en el que treballes. Per tant, no has de fer pràctiques en un altre centre, sinó que se faria una espècie de tasca dins del teu mateix centre. Aquest aspecte és molt important. Aquella gent que és professor alternatiu, simplement, i en el moment que estigueu ja matriculats en el màster, en faria una sol·licitud a la coordinació demanant que vos agradaria fer el treball acadèmic dirigit en lloc de fer el practicum. Quina cosa més vos agradaria saber? L'horari, com vos hem comentat, hi ha dues modalitats. Tenim la versió presencial i la versió online. En la modalitat presencial, l'horari que tenim és de 1 a 2:30. És un horari que també l'hem ficat a posta perquè sigui convenient per al professorat en actiu, perquè puguen vindre en aquestes hores que tenen un break a l'escola. I totes aquestes classes després són gravades i són penjades a l'aula virtual perquè es puguen beneficiar també el estudiantat online. Avui en dia, la veritat que tots els nostres continguts estan digitalitzats i la versió online, la veritat que està funcionant molt, molt bé també. Les classes les comencem en octubre i finalitzen a abril. Les assignatures són com si diguem la duració que tenen és de 2 setmanes. Comencem una assignatura, l'acabem. Comencem una altra assignatura i la finalitzem. I així en totes les assignatures. El treball final de màster, que com sabeu és com si diguem el treball últim que hem de fer per a poder depositar el títol del màster, té dues convocatòries, una en juliol i l'altra a setembre. A veure quina coseta més vos podem comentar. És important fer la prescripció al màster perquè després ja a juliol començarem ja en les adjudicacions. És un màster prou demandat el nostre, el del màster Melacom, per tant sí que és interessant que quan, com abans feu aquesta prescripció i matrícula molt millor. En setembre no solem tindre ja moltes places, la veritat. Pel que fa a les metodologies que utilitzem en el nostre màster, intentem que siguin metodologies actives en les que el rol del estudiantat sigui un rol actiu, participatiu. Òbviament, també combinem les classes expositives, més magistrals, per part del professorat. Utilitzem la plataforma PowerPoint, també utilitzem altres plataformes com Genially. I bé, la veritat, no sé què més que vos podria contar. En la primera part del màster, durant el primer semestre, d'octubre a desembre, fem les assignatures obligatòries, són 6 en concret, i després, en la segona part del màster, com si diguem en el segon semestre, fem les optatives. En teniu 5 optatives que podreu veure ahir a la web, i n'heu de triar 4. A vegades també tenim estudiantat que ja ve en el màster de secundària, aleshores ja té una formació en ensenyament de llengües, i el que fem és reconèixer-li 2 assignatures d'aquest màster de secundària. Aleshores n'ha de cursar 2 assignatures menys al nostre màster Melacom.
A veure, si tenim una pregunta. El màster s'imparteix 100% en anglès. De totes maneres, nosaltres també veureu que hi ha continguts que poden estar en altres llengües. Nosaltres creiem fermament en la perspectiva multilingüe, l'ensenyament de llengües. Per tant, a vegades sí que fem tasques, de fet, en les que anem a implementar el que se diu una pedagogia translingual, on utilitzem totes les llengües del repertori lingüístic dels estudiants. Però, sí, bàsicament és la llengua de vehiculització del màster i la llengua en la que fareu els vostres treballs, perquè és molt important. Ho hem dit en el vídeo, però totes les... És un màster que no té exàmens, no heu de fer exàmens per a poder aprovar les assignatures, però heu de fer treballs. Treballs en els que la llengua que principalment utilitzareu serà l'anglès. Bon dia, bona vesprada, Sofia, bon dia, m'agrado quasi ja tot el dia i no sé ni on estic en aquest temps que tenim. Sofia, sí, avui en dia segur que ha canviat les instruccions per a fer la preinscripció i encara que no tingueu totes les assignatures encara aprovades, podeu fer la preinscripció. De totes maneres, aquestes coses més concretes que són més de temes administratius, jo sempre recomano que aneu a parlar en l'Infocampus. Infocampus ja sabeu que està localitzat en l'Àgora i ells vos donaran tota la informació molt més detallada pel que fa a la preinscripció i la matrícula del màster. Però sé que avui en dia podeu fer la preinscripció, inclús la matrícula, sense tindre totes les assignatures aprovades. Encara que sempre tenen prioritat l'estudiantat que ja té finalitzada la seva carrera. Però sí, pots fer la preinscripció, Sofia. Val? Els nostres companys de l'UGI ens han compartit els requisits. Així també es podeu ara consultar i mirar. Més preguntes? De totes maneres, podeu escriure al meu correu, doncs el vaig escriure per ací pel xat. Us podeu ficar en contacte amb mi o amb el meu company Richard. I estaré encantada de contestar-vos. Ara vos vaig a ficar també la nostra pàgina web perquè pugueu veure les coses que nosaltres fem, les nostres publicacions, els nostres projectes. També tenim xarxes socials. Alguna pregunteta més? Bé. Ningú alça la mà. Bé, jo compte que ja podem tancar la sessió. Moltíssimes gràcies per la vostra assistència. Qualsevol dubte, per favor, em podeu contactar al correu electrònic que vos he facilitat o podeu vindre ací al meu despatx, que està en la tercera planta del Departament d'Estudis Anglesos. Moltíssimes gràcies. Bona vesprada.